Ja està, quan vulguis pots començar. Bon dia, em dic Elena, soc italiana i tinc 37 anys. Vaig arribar a Barcelona fa un mes i mig i faig el primer de català a l'Escola Oficial d'Idiomes perquè la meva parella és catalana i m'agradaria parlar amb ella, amb la seva família, els seus amics en català. Aquesta sóc jo. De petita era prima, baixa, rossa i molt tancada i seriosa. Ara soc una mica més divertida i oberta. De petita llevava els cabells molt llargs amb una trena. Ara els porto molt curts i també porto ulleres. Molt bé. Vaig néixer al 1975. Aquesta és la casa dels meus pares, que encara viuen aquí. Al 1994 vaig acabar l'institut i vaig començar a estudiar a la Universitat de Pisa. Al 1998 vaig anar a Anglaterra un par de mesos per estudiar l'anglès. Al 2001 vaig acabar la carrera d'Econòmiques a la Universitat de Pisa. Al 2004, de 3 anys, va començar a treballar a l'Ajuntament d'un poble que és a 80 quilòmetres de la meva casa. Per això em vaig traslladar allà. El poble es diu Rosignano Solvay i vaig néixer al principi del segle XIX a prop de la fàbrica Solvay, que és una fàbrica de bicarbonat. Al principi del segle XIX? Sí. No, XIX, perdó. 20, no, per això que em semblava... D'acord, ja m'ho ha semblat, I és un poble on tots tenien una casa. Diferent, aquesta són les cases dels directius, dels encarregats, és més petita dels obrers. Això aquí en diem colònies. Colònies, sí, com la colònia. Doncs aquí també existia. És un poble petit, té uns 30.000 habitants i és bastant tranquil, segur, però massa avorrido. Es troba a la Toscana, al centre d'Itàlia. Hi ha a prop muntanya, però té moltes platges i són molt boniques. Les platges que estan davant de la fàbrica són més lletges i una mica montanes. El plat típic de la zona es diu cachuco, que al principi era el plat que cuinaven els pescadors con les sobres dels peixos que no vendien. Es posen a coure diferents tipus de peix i mariscs. Que bo! Sí, en diferents temps, perquè tenen diferents temps de cocció. I es posen en salsa de tomàquet i es posen en llesca de pa. L'esca de pa torrat i fregata amb all. Molt bo, té una pinta. Molt bé, moltes gràcies.